Amb l'objectiu de fer balanç del període comprès entre l'1 de desembre de 2010 i el 30 de novembre de 2011, aquest dijous la Junta Local de Seguretat es va reunir a les 4 de la tarda a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant. A aquesta reunió periòdica hi va assistir l'alcalde del municipi, l'Alfons García, la regidora de Seguretat, Pilar Morales, el sergent del cos municipal, Jordi Jiménez, la subdirectora del Departament d'Interior de la Generalitat, Carmen Masilla, la sotsinspectora de la comissaria de districte de Cambrils, Núria Roca, i l'intendent cap dels Mossos de la Regió Policial de Tarragona, Jaume Gené. En aquesta trobada, amb xifres a la mà, es va fer un balanç positiu de l'estat de la seguretat al municipi. I és que, segons van constatar, el nombre de fets delictius ha disminuït gairebé un 5% en relació al període anterior. Els fets delictius s'han concretat sobretot a l'àrea de servei de l'autopista i estan relacionats amb furts i robatoris als vehicles i amb l'anomenat Top Manta. Bàsicament, doncs, el que s'ha constatat és que els fets delictius s'han reduït vora un 5% al nostre municipi. Cal dir que aquests fets bàsicament es limiten als que succeeixen a l'àrea servei de l'autopista i també una mica a la persecució del que seria el Top Manta que tenim els diumenges al matí, doncs, al voltant del Mercadet. Evidentment també cal dir, doncs, que s'han fet també molts controls i molts registraments, que segurament també s'ha dit que l'any que ve no seran tan grans, doncs, perquè atenent que s'ha tret el tronc central de l'autopista, que també era un punt de retenció, i doncs, també doncs, hi ha aquest coll d'ampolla que ara tenim a la A7 provisionalment, doncs, a l'entrada doncs, Hospitalet, doncs, aquest era un punt també per fer moltes verificacions, comprovacions, retencions, etc etc, i que evidentment doncs, això feia que les estadístiques doncs, a la policia en aquest sentit els hi facilitava la feina. Evidentment, doncs, a partir d'un cop doncs, el tronc ha desaparegut i s'obri la set fins a l'Alma Drava, doncs totes aquestes estadístiques disminuiran l'any vinent. L'alcalde va valorar molt positivament la coordinació i la feina de la policia local del municipi, la de Mont-roig del Camp, la dels Mossos d'Esquadra i els altres efectius d'emergències en el cas del doble crim succeït a l'Hospitalet de l'Infant aquesta setmana. Bé, en la reunió també s'han tractat els fets que han succeït aquest dimarts passat i bàsicament doncs, el que s'ha parat de rellevància, a banda de manifestar doncs, la condolència i la extraordinarietat d'aquests fets puntuals, que evidentment doncs, no s'adiuen justament en aquestes estadístiques que ens han presentat, i malgrat tot això, doncs, el que sí que també s'ha posat èmfasi és en la coordinació que hi ha hagut entre les diferents policies que han participat, és a dir, policies locals tant d'Hospitalet com de Mont-roig i de les cossos dels Mossos d'Esquadra, les diferents seccions dels cossos dels Mossos d'Esquadra, i la resta, diguem-ne, de serveis que s'han concentrat, és a dir, tant el SEM com que són els propis bombers. En aquest sentit, per tant, doncs, lamentar doncs, els fets que s'han succeït, però també dintre del tot, doncs, una mica la rapidesa i la coordinació que han tingut els diferents cossos que han intervingut en el fet. A la reunió es va remarcar també la col·laboració existent entre la policia local i els Mossos d'Esquadra, que han fet possible, per exemple, que aquest Nadal s'hagi dut a terme l'operació Grèvol. Aquesta operació consisteix en el patrullatge de proximitat, visitant i intercanviant impressions amb els comerciants locals.